creadors, els fundadors de les patates de la 10. Les estem fent des del 1943. És un restaurant centenari. El meu paper en el restaurant, junt amb altra part de membres de la família, portem la part de sala. Treballar en família et crea molta seguretat. Com que tots formem part de les arrels d'aquest negoci, volem poder continuar. Me sento orgullosa de treballar on treballo i de l'equip i de la família que m'envolta. Tinc confiança en el meu equip per poder fer un bon paper.